Bon dia una altra vegada. Jo sóc el Nacho Alamillo, molts em coneixeu, altres segurament no. Fa uns 17 anys que em dedico a temes d'identitat digital i signatura electrònica i bé, he tingut l'honor de passar pel CatCert durant 5 anys, que ha estat una eina d'innovació absolutament extraordinària, que rep un reflex absolutament clar dintre del reglament europeu, per la qual cosa, tot i la seva absorció dintre del Consorci OC, com veureu, ha deixat una petjada important a nivell regulatori en el marc de la Unió Europea, cosa que evidentment és satisfactòria. I a banda del meu pas pel CatCert vaig tenir també l'oportunitat de dissenyar el que avui és el Cesicat i col·laborar amb diverses institucions del sector públic i privat, sempre en el món de la documentació electrònica, la signatura electrònica, en general el que anomenem la prova electrònica. I la meva missió avui és presentar-vos des d'una perspectiva que intentaré que sigui pràctica, on pràctica vol dir que no llegiré articles de lleis perquè fora una cosa infumable, absolutament inútil, donar una visió pràctica de la nova regulació del que s'anomena identificació electrònica i confiança digital. Per confiança digital hem d'entendre més o menys el que ha vingut fent la Catalunya al CatCert. Essencialment és un nom nou per una activitat antiga. Molts dels serveis que presentarem, regulats en aquest reglament europeu, de fet, venen sent prestats actualment pel Consorci OC des de fa un nombre d'anys i en aquest sentit podem dir que a Catalunya estem bastant bé. El nostre readiness per abordar el repte legal que ens ve des d'Europa, que és important, és bo. Com a mínim des de la perspectiva d'alguns serveis, però també aniré comentant serveis completament nous, coses que fins ara no existeixen com a serveis formals, sinó que són innovacions, propostes addicionals i fins i tot qüestions de caire polític que es muntaran o no. Això dependrà, com diré més endavant, també de que hi hagi inversió, de que hi hagi compromís polític i de que es vulgui liderar, que és una qüestió que en un temps va passar, ara potser s'ha perdut una mica aquest impuls, òbviament des d'una perspectiva dels reptes que la crisi ha portat a les administracions públiques catalanes, però ens trobem en un moment en el qual podem tornar a recuperar aquest impuls o decidir no fer-ho i consumir serveis del mercat privat. Serveis del mercat privat. Per tant, tenim aquí una cruïlla que haurem d'abordar. I, de fet, el reglament europeu ens fica dintre d'aquesta cruïlla, endavant d'aquesta cruïlla, i tots els que esteu aquí, de seguida pensareu com a la meva organització puc fer servir això, si al final voldré ser el proveïdor, si anirà un proveïdor privat i, d'alguna manera, com organitzaré aquestes noves possibilitats. Per tant, el meu objectiu avui és presentar succintament això de la confiança digital i, per tant, la regulació que hi ha al darrere, en primer lloc. Després vull dir alguna cosa sobre l'estructura regulatòria, que és completament novedosa, i això és important perquè veureu que passem d'un marc de lliure prestació de serveis a un marc d'autorització administrativa prèvia i de fortíssim control per part dels estats membres de la Unió Europea. Explicaré una mica per què és això d'aquesta forma. I després veurem les novetats principals que té aquest reglament sobre el que hem vingut fent fins ara. Com dic, veurem des de disfuncions que s'eliminen fins a serveis completament nous. Intentaré posar algun exemple pràctic, sobretot dels serveis més novedosos, perquè sigui una mica més entenedor. El reglament europeu, que de fet durant aquesta jornada del Congrés de Govern Digital anireu sentint, perquè de fet hi ha diverses ponències que abordaran aquesta qüestió, tot i que des d'una perspectiva molt pràctica, de vegades des de la perspectiva del producte d'un fabricant, de fet de diversos fabricants, pel que he pogut veure en el programa, de vegades des de la perspectiva de prestadors de serveis, com per exemple en el cas d'Isempe, que també he pogut veure en el programa, és aquest d'aquí que teniu a la transparència. El reglament 910/2014, aprovat el 23 de juliol, després d'un feixuc procediment de vora 2 anys de discussió entre la Comissió, el Parlament i el Consell de la Unió, i que regula la identificació electrònica, que de fet és un monopoli públic on Espanya ve representat principalment per l'eina que anomenem DNI electrònic, i per una altra banda tota la resta de serveis que ajuden a que hi hagi transaccions fiables, que és una cosa que el legislador comunitari ha decidit anomenar serveis de confiança per a les transaccions electròniques en el mercat interior. Norma uniforme, com que és un reglament, desapareixen en part, no del tot, desapareixen les lleis nacionals i tenim una legislació que és comuna per a tots els estats de la Unió Europea. Això està bastant bé, té alguns desavantatges, però en general ens ajudarà a que hi hagi molt més mercat, a que hi hagi molt més volum de prestadors que ens puguin oferir serveis. I això què vol dir? Vol dir coses com que poden en el futur les notificacions del sector públic poder-les fer a un belga.
Amb aquest reglament podríem perfectament contractar amb una entitat estrangera dintre la Unió Europea per fer notificacions administratives electròniques. És un canvi de paradigma important, és una cosa nova a la qual no estem acostumats i, per tant, aquí hi haurà molta discussió. Quin objectiu té? Doncs partint de la base que teníem legislativa, la directiva de signatura electrònica i les lleis dels estats membres, d'alguna manera el que es vol és reforçar la confiança en les transaccions electròniques del mercat interior. Fixeu-vos que això té un cert component mercantilista. Per què? Bé, perquè al final la Unió Europea no deixa de ser un espai on volem que hi hagi un mercat únic. I, per tant, el principal ús que el legislador comunitari sempre proposa per a aquest tipus de tecnologies és que les empreses puguin tramitar transnacionalment. Per exemple, que puguin signar factures que vinguin després a les administracions catalanes. Això seria un exemple d'aplicació d'aquest reglament. Per a què serveix un reglament de serveis de confiança? Doncs perquè puguem signar factures electròniques a França i que arribin a Espanya, per exemple. Per tant, d'alguna manera té una certa orientació mercantilista. Però no vol dir que no afecti el sector públic. De fet, el propi legislador comunitari ens diu que també d'alguna manera ha d'ajudar a incrementar l'eficàcia dels serveis en línia públics. Per tant, d'alguna manera, nosaltres, com a administracions públiques que eminentment som, ens interessa conèixer el reglament. El reglament està aprovat i està vigent, però això no vol dir que hagin desaparegut les lleis que tenim. De fet, el propi reglament preveu, i això és un element important, que la seva aplicació estigui parcialment suspesa, condicionada a l'arribada d'una data, és a dir, té un termini. Aquest termini és 1 de juliol de 2016. Per tant, des d'avui fins a 1 de juliol de 2016, tots ens haurem d'anar preparant per el moment en què entri en vigor el reglament. I això és bastant important perquè veureu que aquest reglament crea un model de prova electrònica fefaent que ens interessa. Per què? Doncs perquè al món d'internet aquest principi d'autoritat que ens permet acreditar la veracitat de les actuacions ha estat posat una mica en qüestionament. Tenim sistemes parcials que ens ajuden, tenim signatura electrònica, qualificada fins i tot, l'ATCAT del CAT-CERT, exemple clàssic, que ens dona fefaença, però per una altra banda no tenim el mateix des de la perspectiva de les actuacions dels ciutadans. Aleshores, d'alguna manera, el reglament el que vol és continuar aprofundint amb aquest model com de prova electrònica documental i, per tant, ens dona una mena de conjunt de peces constructives per fer processos. Ens parla de signatura, com veureu ens parlarà de lliurament electrònic certificat, és a dir, de notificacions, ens parlarà de la garantia temporal dels documents, ens parlarà d'una sèrie de qüestions que fins ara existien, perquè, insisteixo, el CAT-CERT i el Consorci ho han vingut donant, però no estaven regulades, aquestes peces. I, per tant, ara ens regularan tots els elements que hem vingut fent servir i que ens seran útils per poder construir processos fiables. Aquesta és una mica la voluntat del legislador. Clar, parlar de confiança digital vol dir intentar qüestionar-se què és això de la confiança digital, i això no és fàcil. Si aneu a veure la doctrina, el que tradicionalment ha dit la doctrina que ha estudiat els darrers 20 anys que pugui ser això de la confiança digital, ens trobareu definicions que són una mica difícils d'entendre, però que ens donen pistes. Per exemple, l'any 2000, aquests autors ens parlaven que la confiança digital tenia a veure amb els components tècnics segurs que eren habilitadors de transaccions. És a dir, què vol dir la confiança digital? Home, doncs que si jo faig un pagament amb el banc, d'alguna manera hi té un component electrònic que fa que jo no tingui por de perdre calés. Aquest component pot ser una tarja amb microprocessador, també pot ser un avís al mòbil dient que algú està fent servir la meva tarja i em genera un espai fiable en el qual jo visc tranquil. Aleshores, fixeu-vos que ja tenim una mica l'enfocament. La confiança digital té a veure amb tecnologies que fan que jo pugui estar tranquil. No vol dir que no hi hagi cap risc, no vol dir que no hi hagi perills, no vol dir que no hi hagi amenaces, vol dir que jo puc viure amb aquests perills o amb aquestes amenaces. Evidentment, quan anem a la banca electrònica, que és el gran paradigma de serveis de confiança desregulats, i ha funcionat molt bé, nosaltres sabem que hi ha un espai de risc, però és molt petit. Per tant, d'alguna manera, aquests components tècnics que habiliten els empresaris en alguns escenaris fan que nosaltres puguem fer pagaments en línia i no passi res. Aleshores, d'alguna manera, aquesta idea forta és la que s'intentarà recollir a la legislació. També molt semblant, l'any 2001, fixeu-vos que són definicions ja una mica antigues, doncs hi havia un altre autor que ens parlava que la confiança digital era l'absència de percepcions de vulnerabilitats. Ve a ser el mateix que deia abans. Jo vaig a la banca electrònica i no tinc cap mena de percepció de vulnerabilitat. Me'n vaig a segons quina web d'art per adults i poder no donar el meu número de targeta de crèdit perquè la meva percepció de vulnerabilitat serà superior. Per tant, d'alguna manera, aquí és l'humà el que pren la decisió. Té molt a veure amb la seva percepció. No té massa a veure amb la tecnologia realment. Hi ha tecnologies molt insegures que ens fan sentir molt segurs, perquè hi ha controls bons, i hi ha tecnologies molt segures que no fem servir pas per res, com el DNI electrònic. És molt segur, no es fa servir pas per res.
perquè és molt difícil i, per tant, no superem aquesta vulnerabilitat que nosaltres sentim, no ens genera tant de neguit com per aprendre a fer-lo servir, instal·lar un lector i totes aquestes coses. Per tant, d'alguna manera, té molt a veure amb el que la gent percep. La confiança digital no és una cosa monolítica, ben definida, sinó que és una percepció dels ciutadans. I, de fet, una definició més recent, que a mi m'agrada molt, que és, a més del professor Dumortia, que és un gran expert en aquestes qüestions, ja parla directament d'una qüestió connectada amb la sociologia i amb la psicologia. Ens diu que és un estat intern de l'usuari evocat per les característiques de fiabilitat de la tecnologia. Per tant, el que deia, si jo em refio d'aquesta tecnologia, el meu estat intern de confiança s'activa. A la banca electrònica confio, tot i que de fet no entenc res de res, perquè no hi ha ningú en aquesta sala que entengui res de res d'això, el primer jo. Ningú no entén com funciona un HTTPS, només veiem una barra verda, però confiem en això. Per tant, d'alguna manera, la confiança va de construir entorns, espais en els quals, amb una base tecnològica sòlida, els humans puguem confiar. I l'administració electrònica funciona exactament igual que un banc en aquest sentit. Si la gent confia en l'administració electrònica perquè no té problemes, vindrà. Per què? Perquè li surt més barat i, principi de vagància, és molt més còmode que no anar presencialment. Per tant, d'alguna manera, el repte és aconseguir això. Què és el que passa? Doncs que, evidentment, aquí hi ha aproximacions legals diferenciades. Als Estats Units pensen que tot això del reglament europeu no serveix per res i que és inútil. Ells no farien mai una llei regulant la confiança. Ells diuen, esto tiene que hacer la indústria, i cadascú s'organitzarà com li sembli i los jueces vendran a castigar a los malos. I, de fet, també els hi funciona. Aquí no funciona. Aquí a Europa el que s'ha apostat és per regular determinades tecnologies i donar un incentiu, una mena de pastànega, per a la seva adopció. Això és el que es va fer amb la directiva de signatura electrònica, val a dir que no va funcionar, i ara es fa amb el reglament europeu. Ja veurem si funciona. Però és l'enfocament europeu. És la nostra diferència, la nostra particularitat europea, envers altres models com l'americà. Nosaltres apostem per regular aquesta tecnologia i, per tant, dir-li a la gent, escolti, vostè podrà confiar en això, en aquesta tecnologia, perquè hi ha una llei al darrere que li dona confiança. És exactament igual que en un banc. Confiem en un banc perquè hi ha molta regulació al darrere. Al final pot fallar, evidentment hem vist com no sempre funciona, però en caràcter general hem de reconèixer que és una aproximació que pot ser encertada. Com dic, dependrà de vosaltres, de tots nosaltres, que funcioni o no, perquè ja veurem l'adopció social d'aquestes tecnologies. D'això diré alguna cosa posteriorment. Per tant, podem veure que la noció de confiança digital, des d'aquesta perspectiva regulatòria, té un component molt pràctic, que és bàsicament dir, escolti, senyors, regularem aquestes tecnologies de forma que tinguin un segell que, si vostè el veu, pot confiar en un efecte jurídic concret. Si tenim un document que té un segell de temps, podrem confiar que aquest document té una data certa. I, de fet, això rebrà una eficàcia judicial molt forta. Per tant, hauríem de demanar documents en timestamp. Aquesta és una mica l'orientació del legislador. Podem continuar demanant documents sense timestamp. Senzillament, no tindríem aquesta garantia. Per tant, el legislador ens donarà una regulació enfocada a regular tecnologies perquè puguem confiar en aquestes tecnologies i, per tant, puguem confiar transitivament en els processos que incorporen aquestes tecnologies. Por tanto, mensaje claro, tots els documents de l'administració con timestamp. És molt evident, però encara n'hi ha molts que no ho tenen. Si volem que valguin, amb timestamp. Si no, d'alguna manera, és el que pugui entendre i confiar cada ciutadà, incloent el jutge. I, per tant, d'alguna manera, hem de prendre decisions. Definició legal. No en tenim. Senzillament se'ns enuncien els serveis que venen regulats. I veureu que s'assembla molt, com deia abans, el que hem vingut fent des del CATSAR i el Consorcioc durant anys. Per exemple, creació, verificació i validació de signatures electròniques. Això ens sona, no? L'eina web, el validador del CATSAR. Segells electrònics, també ens sona, és un nom diferent pel certificat de persona jurídica, que també fa anys que tenim. Serveis de lliurament electrònic certificat, en aquest cas parlaré de l'Enotum, també fa anys que el tenim. D'alguna manera, són elements que ara haurem d'alinear amb aquest reglament, però que estan operacionals. I, evidentment, l'expedició de certificats relatius a tots aquests serveis. Òbviament està. No és nou, però sí que és veritat que ara rebrà un reconeixement superior i, per tant, s'haurà d'adequar. També, creació, verificació i validació de certificats per l'autenticació de llocs web. Això és el tema del CDS, del CATSAR, de tota la vida, que diríem ja, escolti, l'HTTPS. Això també es regula. I això es regula bàsicament perquè hi ha hagut diversos problemes informàtics seriosos que han acabat en espionatge a la població, precisament produint certificats d'SSL falsos. Per tant, d'alguna manera és un element que veurem que es regula amb força. I, evidentment, hi ha una cosa que aquí existeix, que es diu e-arxiu, que té molt a veure amb la preservació de les signatures, segells o els certificats reconeguts. Per tant, d'alguna manera, en el mapa del que la regulació tan novedosa anomena serveis de confiança, com a mínim a Catalunya, tenim un punt de partida. A banda de l'excel·lent sector privat que també cobreix aquestes necessitats i que podem fer servir. Però això sí, doble nivell, exactament igual que teníem amb signatura electrònica.
Qualificat, és a dir, complint coses, val? No qualificat, a les partes i a lo que decida el juez. D'alguna manera ens interessarà sempre fer servir serveis de confiança qualificat, encara que tinguin, de vegades tinguin alguna penalització tecnològica perquè no tot serà qualificable. I a més, recorda que el servei de confiança, tal com està definit legalment, és un servei privatitzat. És a dir, que aquí que ho faci el sector públic és en concurrència amb el sector privat. Evidentment, hi ha estratègies d'adopció d'aquestes tecnologies en les quals les administracions diuen a concurso i genero indústria i que vinguin i em prestin serveis. I és una reflexió important. No és necessàriament una funció pública, no és un servei públic, és un servei privat. Que el donem des de l'administració perquè és més barat? Perfecte. Que és més barat donar-ho des de fora de l'administració? També perfecte. Vull dir, no hi ha res inherent aquí a la funció pública. En canvi, quan parlem d'identitat digital, serà lleugerament diferent. La identitat digital de ciutadans sí que és una funció pública i en aquest reglament surt del servei de confiança per integrar-se en una altra secció completament diferent, que és monopoli dels estats. La identitat és monopoli dels estats, igual que ho ha vingut sent en el món físic, tradicionalment. Aquí, senzillament, el poder veure la definició del doble nivell, el nivell ordinari d'un servei de confiança, de qualsevol dels que he esmentat, que seria, per exemple, un timestamp ordinari que ens en podem creure o no en funció del que vulguem, versus un servei qualificat, que és quan aquest servei, per exemple, de timestamp, compleix totes les normes tècniques que marca el supervisor a partir d'uns treballs de normalització tècnica que veureu posteriorment. Qualificat té efectes garantits, és com anar al notari a legitimar una assignatura, no qualificat té els efectes que vulguem pactar. Fins ara de qualificat, de serveis qualificats només n'hem tingut un, que és el paradigma DNI o targeta TCAT. És l'únic servei qualificat. Ara el legislador ens permet qualificar tota la resta de serveis. Per tant, ens dona eines addicionals que són interessants. Insisteixo, funcionarà o no en funció de que la gent ho vulgui adoptar. Segurament el DNI 3.0 té tant de risc de fracassar com el DNI 1.0. No ens enganyem, vull dir, al final dependrà que la gent vulgui fer-lo servir, perquè al final dius, bueno, lo de firmar con FC tampoc no és tan fàcil com pugui semblar, vull dir, alguns riscos socials, la gent està reaccionant al tema que es pugui llegir el certificat i, per tant, tot pot generar una discussió. Però és veritat, per una altra banda, que tenim conceptes nous aquí, tenim serveis nous i tenim possibilitats noves. Segurament signar des del núvol, com veurem posteriorment, serà molt més fàcil pels humans i, per tant, tindrà més probabilitat de triomf que signar amb una targeta. I podrà ser signatura qualificada. Per tant, aquí tenim oportunitats importants que comentaré posteriorment. Prova electrònica. Enfocament del reglament. Fixeu-vos en aquest dibuix, esto és la nova arma de tràfico. És una cosa que vaig trobar buscant per internet, evidentment, que és el radar més sofisticado que tenemos. Això és una prova electrònica? Sí, absolutament. Per què és una prova electrònica? Perquè si vas a 200 per hora i t'enganxa el radar, la probabilitat que acabis a presó és molt gran. I oi que quan vagis al jutge li diguis és una conspiració, me han hackeado el radar i no debo ir a la càrcel, oi que la probabilitat que et faci cas és molt baixa? Oi que sí? El reglament de serveis de confiança aposta per la mateixa orientació regulatòria. Igual que el cinemòmetre és creïble perquè té una norma tècnica, està homologat i supervisat per l'Estat, també la signatura electrònica, el segell de temps, la notificació electrònica, la custòdia de signatures, la validació de signatures, també aquests serveis tindran fefaença, tindran autenticitat, perquè compleixen normes tècniques i estan supervisats pels estats. És un enfocament regulatori nou. Això no existia a Europa. És la primera vegada que veiem un servei de la Societat de la Informació subjecte a autorització prèvia. ¿Però per què? Perquè un gran poder conlleva una gran responsabilitat. Lo dice el tío Ben a Spiderman. Clar, què vol dir això? Hombre, és un gran poder. Vull dir, si un ciutadà signa electrònicament o li fiquem un timestamp en un document o fem una notificació electrònica i esto es fehaciente, no hi ha massa a discutir judicialment. Per tant, pot afectar drets fonamentals i en concret el dret fonamental a la defensa. Un gran poder té una gran responsabilitat. Vostè haurà de complir normes tècniques, vostè haurà de ser autoritzat prèviament pel supervisor estatal. Ara, com a premi, què tenim? La fefaença i la lliure circulació per tota Europa. Això per mi és un model paradigmàtic molt interessant i el veurem com els propers anys es desplega. I clar, té un incentiu molt fort que ens pot servir. Més coses. És una llista tancada de serveis. En principi hi ha els que que són els que he explicat, però també poden els estats membres introduir serveis addicionals o mantenir-los. Aquí a Espanya s'està plantejant mantenir el tercer de confiança. I el que ens pot passar és que tinguem diverses diferències entre els proveïdors en un país i en un altre país.
Això és estructura regulatòria. Què vol dir estructura regulatòria? Doncs una cosa perquè quan torneu a casa i tingueu problemes per dormir, mireu, perquè quedareu automàticament KO, que és el que ens passa a tots quan ho comencem a mirar. Però és interessant. Aquí es veu, amb aquesta foto, es veu que teniu impresa o tindreu a disposició, doncs es pot veure una mica com és el model de supervisió. Aquí tenim, per exemple, el nostre fantàstic reglament comunitari, el reglament europeu, que bàsicament el que fa és contenir tots els requisits jurídics que han de complir els prestadors, vull dir, tant siguin fabricants de producte com prestadors de serveis, com fins i tot operadors de processos confiables, gent que fa factures electròniques, tenen un reglament on hi ha una sèrie de requeriments de forma que s'han d'implantar. Quan un proveïdor, per exemple, el consorci AOC, que s'haurà d'adequar, evidentment, quan un proveïdor ha de complir amb aquesta norma, el que ha de fer és implementar els requisits legals. Però això no es fa directament. No agafes la norma, la llegeixes i decideixes com ho has de fer. Això és el que fem abans. Ara el que tu fas és anar-te'n a mirar una sèrie de normes tècniques europees, com en el model del radar. El radar tu el fabriques d'acord amb norma i, per tant, el primer que fas és certificar que el radar està ben fet. Doncs aquí, quan fem la signatura electrònica, amb qualsevol de les modalitats, amb tarja, al mòbil, al núvol, qualsevol modalitat de signatura, nosaltres ens anirem a implementar uns controls tècnics de procediment i de seguretat i organitzatius que estan amb una bateria de normes tècniques que estan aprovades per organismes europeus de normalització, sota mandat de la Comissió Europea. Correcte? Tot això és aquesta part que podeu veure per aquí. Una vegada que jo he implementat els requeriments, perquè, per exemple, vull signatura en el núvol i vull que la gent tingui signatura qualificada però no tingui targeta, sinó que l'activi remotament amb un mòbil, per exemple, jo em baixo tots els controls tècnics, ho implemento i aleshores què faig? Doncs he de demanar permís. Aquest és el model regulatori nou del reglament. A qui li he de demanar permís? Al Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme, en concret, ara mateix. Poder després de les eleccions serà un altre. I ja veurem què passa el 28 de setembre. Però vaja, de moment tenim un supervisor nacional i per tant està a Madrid. Aleshores, què ens dirà aquest senyor? Aquest senyor, de fet una senyora, que és la Gemma Campillos, que és la subdirectora general, ens dirà: vostè m'ha de portar una avaluació de la conformitat. Correcte. Què vol dir això? Que m'he d'anar a una empresa independent, tipus, no sé, AP+, o TÜV Rheinland, o TÜV Nord, o qualsevol dels que fan avaluacions de conformitat, i li hauré de dir: miri, jo he implementat els serveis, jo vull fer signatures en el núvol, tinc un maquinari, tinc un personal, tinc un terminal mòbil que activa remotament les signatures i complo totes les normes. I ell te dirà: no hi ha cap problema, vinc a mirar-ho tot. Et demanarà documents, et farà proves tècniques, mirarà que tinguis un nivell de seguretat mínim i a partir d'aquí et dirà: molt bé, vostè ha passat l'examen. Aquí té un paper dient que vostè està avaluat de conformitat, vostè és conforme. Això vol dir que, igual que el fabricant demana una conformitat del radar, i està ara preparat per homologar-se, nosaltres ja hem obtingut la conformitat del nostre servei de confiança, sigui el que sigui, dels que després veurem amb una mica més de detall, i ja estic preparat per anar-me'n a obtenir l'homologació. Què és el que passa? Que no es diu homologació, es diu concessió de la qualificació. Jo estic convençut que el legislador europeu s'esforça en crear termes nous perquè no entenguem res, però és una autorització administrativa clàssica i tots els que esteu aquí segurament ho enteneu perfectament. Aleshores, al reglament europeu et diuen que tu tienes que obtenerla, te tienen que conceder la qualificació. Traduït al català, del carrer vol dir que has de pedir permiso i que necessites una autorització prèvia. Per tant, jo me'n vaig amb aquest examen, amb aquest paper, on diu un tècnic independent acreditat a la seva vegada i per tant supervisat, me'n vaig amb aquest paper al Ministeri i li dic: escolti, jo vull començar a prestar serveis de signatura electrònica en el núvol. I li explico tota la meva pel·lícula. Tinc un maquinari, tinc un programari, tinc controls de personal, tinc un mòbil que activa remotament la signatura, etc. I el primer que em diu és: lo papeles. I jo li ensenyo aquest paper. Li dic: escolti, tinc aquest producte que té aquest certificat i tinc el servei certificat per a aquesta entitat que està acreditada. Què més em pot demanar? Moltes més coses. Per què? Home, perquè la llei espanyola es modificarà i hi ha alguns aspectes que es poden regular a nivell espanyol. No són massa, però alguns apareixeran. Per exemple, em podria dir: escolti, vostè la forma en què vostè identifica la gent ha de ser aquesta, perquè podem regular-ho. O em pot dir: escolti, vostè, el període de conservació de la documentació i els registres evidencials ha de ser de 15 anys. Doncs, clar, jo ho fico tot al meu esquema, ho demostro i li explico al supervisor. I el supervisor té 3 mesos, us estic resumint molt, com podeu veure, però el supervisor essencialment té 3 mesos per demanar-nos el que vulgui. Si li portem tot, al cap de 3 mesos ens donarà un paper que es diu concessió de la qualificació, és a dir, un permís, i ens dirà: molt bé, vostè ja pot començar a prestar el servei.
ja pot començar a prestar el servei. No és com funciona ara. Ara, jo recordo quan fèiem innovació a tope, no? al CATSER, fèiem una cosa, la contratábamos, porque yo creo que nadie entendía lo que hacíamos y nos daban el dinero, així en petit comitè, ara que estem en petit comitè i no s'escolta ningú. Nosaltres ho ficàvem a funcionar directament. No hi havia cap problema. Això s'ha acabat. Amb el nou reglament, tu faràs la innovació dintre de l'esquema que et permeti la norma tècnica, hauràs d'avaluar la conformitat, que no vol dir que no en puguis fer d'innovació, podràs fer molta, però hauràs d'avaluar-ho i hauràs de demanar permís. I després ho posaràs en marxa. És el canvi fonamental que hi ha amb aquesta regulació. D'un model de fes una mica el que vulguis, innova, posa-ho a funcionar i jo et supervisaré, et vigilaré i si fas alguna cosa malament et sancionaré, a un model en el qual has de demanar un permís previ. Però bueno, no està malament, perquè una vegada jo tinc aquest permís del supervisor, és a dir, em concedeix la qualificació, que ho podeu veure a la caixeta, a la rodona 6, la veritat és que no està malament, perquè m'inclourà, em publicarà amb una llista en XML, que això ja ho fan avui en dia, perquè a tota Europa i, de fet, a tot el món, tothom sàpigui que jo estic prestant serveis que estan qualificats i que, per tant, són fiables, autèntics i tenen presumpció legal. Per tant, home, sí que és veritat que el control previ és una mica pesat, però no és menys veritat que una vegada el tinc ja no he de discutir amb ningú. Ja no tinc per què esbarallar-me amb ningú i, a més, no tinc per què intentar convèncer el jutge amb una caríssima prova pericial del fet que jo estic operant conforme a norma. Per tant, és com el del radar. Si el radar és certificació tècnica del producte més homologació, això és avaluació de la conformitat del servei més concessió de la qualificació. Exactament igual. I per això jo dic que això és el futur de la prova electrònica, perquè una vegada tu entens que això funciona per signar electrònicament documents, per què no ha de funcionar per tota la resta? Per què no ha de funcionar perquè puguem treure una foto amb una web d'un infractor i després anar a un procediment sancionador? Doncs clar que sí. Segurament s'haurà de regular i haurem de fer normes tècniques, però podem reutilitzar el mateix esquema. Per tant, aquí tenim oportunitats interessants a efectes de l'administració. I comentari final amb això. Una vegada em donin aquesta qualificació i em publiquen amb aquesta llista, com esto no lo entiende ningún humano, s'ha previst a la regulació una cosa molt sensata, que és que em donin un segell de qualitat perquè jo el pugui publicar. Igual que al final quan comprem un producte que ve d'un altre país de la Unió Europea ens fixem en el marcado CE, això us sona, no? Vull dir, al final tu dius, este producte viene fuera, passa a frontera perquè té una marca que indica que ha passat una sèrie de controls. I hi ha tones i tones de regulació per garantir que els productes tenen uns mínims, doncs aquí es fa el mateix, només que es fa amb un servei. Serà el primer gran servei que rebi un esquema de reconeixement mutu dintre la Unió Europea, perquè fins ara no n'hi ha. De fet, això s'està muntant, vull dir, la noció de que un servei espanyol pugui ser ofert a França és una cosa nova i realment ara estan treballant fins i tot a nivell europeu per veure quines són les condicions de reconeixement. Una cosa que tenim per productes i per moltes categories de productes i que s'aplica i funciona bé, s'està construint per serveis de confiança. Per això, d'aquí a l'1 de juliol de 2016, durant aquest any i escaig que hi ha, any i mig, una mica menys, doncs s'està treballant amb aquestes qüestions perquè puguem posar en marxa. Això és per la vostra referència, si us plau, no cal que ho llegiu, vull dir, a més no hi ha examen, o sigui que no hi ha cap problema. Però és una foto perquè veieu una mica el que s'ha proposat com a conjunt d'estàndards. És a dir, perquè veieu que la cosa està més o menys madura. És a dir, què vol dir una assignatura reconeguda? Què vol dir un segell de temps reconegut? Què vol dir una notificació electrònica reconeguda? Essencialment vol dir complir una bateria de normes tècniques, que òbviament no explicaré, però només perquè sapigueu que existeixen. Això seria una mica el que jo deia abans, l'examen, el conjunt de condicions que cal complir. Clar, això a qui li cau a sobre? Doncs per començar al Consorci AOC. Els fabricants que estan aquí representats, molt bé, li cau a sobre perquè ho han de complir. Han cert, oi? Vull dir, han de complir-ho, ens haurem d'adequar tots. A canvi, què obtenim? Doncs el benefici legal de l'autenticitat. Per tant, d'alguna manera, algo ganas, algo pierdes. És un compromís del legislador. Jo aquí he ficat això al racó de pensar, perquè, clar, aquí hi ha reflexions a fer i, de fet, en fi, jo he pogut assistir a Brussel·les amb algunes reunions molt violentes entre parlamentaris europeus i la Comissió dient que tot esto no s'entiende, que per què no s'hacéis hacer estas leyes i tot el que vulgueu. És un tema que no és tan pacífic com pugui semblar. Aquí, de fet, hi ha alguns dubtes legals importants que jo, fins i tot, amb un enfocament que intenta ser pràctic, no vull obviar. Per exemple, on és la legislació? Exemple pràctic. El reglament europeu regula les notificacions electròniques privades, si menys no, les públiques també, però les privades, segur, fefaents. Això és la carta certificada de correos de tota la vida con l'acuse de recibo, però en electrònic, però amb fefaença.
cosa que avui en dia la llei del sector postal només reserva a correus i con muchas dudas de los jueces. Per tant, és un tema molt potent. Quantes paraules ocupa aquesta regulació al reglament europeu? 180. Fin. Hasta aquí llegan les leyes. Molt diferent a la nostra experiència, oi? Vull dir, tots els que hem treballat en administració pública estem acostumats a llegir reglamentos europeos, leyes nacionales, leyes autonómicas, reales decretos, circulares, instrucciones. Oi? Tenemos tones de normes jurídiques. El sistema de fons és molt ampli. Aquí no. Aquí es canvia el model i es diu lo que és la ley ocupa poquito. Però, per què? Perquè després tenim totes les normes tècniques. Com dic una mica més avall al mateixa transparència, les normes tècniques poden sumar 200, 300, 400 pàgines si ho vols complir tot. 180 paraules versus, no sé, 150 pàgines, que pot ser el que ha de complir un prestador que vulgui fer notificacions. Hi ha una certa desproporció, això pot arribar a ser un problema. Però, clar, no és l'únic problema. Un altre problema és que el procediment legislatiu de la Unió Europea no és transparent. És a dir, que en realitat el text no s'acaba discutint al Parlament, sinó que s'acaba discutint amb un grup de treball format per la Comissió, un representant del Parlament o dos i un representant del Consell de la Unió. I això que es diu triàleg és una reunió informal exclosa del dret d'accés. Us sona això de la transparència? No existe en el procedimiento legislativo europeo. Directament. Jo he exercit el meu dret d'accés per accedir a les actes del triàleg on es va pactar el text final del reglament. Me l'han concedit i m'han enviat tot el text tachat. Perquè conceder-te lo conceden sempre. Però, clar, m'han fet un accés parcial i, per tant, de l'accés parcial que m'han donat al que havia publicat, doncs no he obtingut cap informació addicional. Aleshores, aquí tenim problemes. Per exemple, ningú no sap per què les notificacions electròniques en aquest reglament han quedat reservades a tercers, obligatòriament. No ho sap ningú i no pots saber mirant la documentació. Per tant, jo que estic fent la meva tesi doctoral sobre això, ara me'n vaig a Brussel·les de tant en tant a veure en qui puc parlar i m'explica alguna cosa, que és poc. Per tant, aquí podem tenir un problema. Però no és el problema que em preocupa més. El problema que em preocupa més és que la regulació la fa la indústria. I, per tant, si li fem una carta en blanc i una delegació en blanc a la indústria, potser les normes que sortiran no seran particularment bones. Aleshores, això és un tema ja que s'ha estudiat amplíssimament, però que ara ens afecta, igual que afecta productes, ¿no? ¿Quién toma la decisión de liberar transgénicos? ¿Y qué significa el peligro en transgénicos? És una cosa que va per normes tècniques i grups de treball poc transparents, en el millor dels casos, ara ens arriba a nosaltres. Per tant, haurem d'estar amatents també a veure què passa amb aquestes normes tècniques perquè sovint encobreixen interessos de la indústria. Jo, de fet, estic a favor que la normalització es faci a la indústria, però amb un control públic al darrere important. Això ara mateix està parcialment garantit al reglament, perquè les normes es fan a la indústria, però les adopta, les seleccionen els governs. Però ja veurem també si els governs no tenen interessos geopolítics, interessos industrials i acaben anant cap a solucions que protegeixen la indústria, que esdevindrien vinculants per als altres estats, vinculants per a la resta dels membres. Això és el que va passar amb les targetes. El motiu pel qual el dispositiu seguro de creació de firma és una targeta criptogràfica és perquè diversos estats de la Unió Europea van apostar per això, entre ells Espanya. Espanya, Itàlia, França, Alemanya, Àustria... La gent a Europa que tenia indústria de targeta va apretar molt perquè un dispositiu segur fos una targeta, perquè així vendem més targetes. No els ha sortit bé, aleshores espero que hagin après la lliçó, perquè de vendre més targetes no n'han venut, com a mínim per signatures electròniques. Per tant, hi ha perills també amb aquest model, hi ha riscos que s'han de veure. Aleshores, aquí molta transparència és important, molta participació important. Jo espero que algú del Consorci AOC se'n vagi a normalitzar més, que sempre ha estat l'AOC normalitzant, però que en vagi més, perquè si no, ningú no vetlla per els nostres interessos com a ciutadans. Per tant, això és important. Anem a veure novetats, baixant una mica a la terra. Què hi ha de nou en aquest reglament? Sobre el que ja sabíem de signatura electrònica. Home, evidentment, serveis completament nous i alguns canvis. Per exemple, aquí se'ns diu que la signatura és para humanos, la firma és para humanos, i d'alguna manera el segell és per a persones jurídiques. Per tant, què és el que ens trobem aquí? Doncs ens trobem que, escolti, la firma de persona jurídica se convierte en sello de persona jurídica. No hi ha massa canvi més aquí, això és una novetat menor. De fet, aquí s'estableix una presumpció d'aquesta signatura electrònica, l'idea de persona jurídica, dient que ara serà la integritat de les dades i la correcció de l'origen de les dades. I, en general, s'habilita per a qualsevol altre ús. No ens parla de la capacitat d'actuació ni de la representació, té un impacte menor. Regulació nova, autenticació de lloc web. El certificat de seu electrònica, aquest canvia, es regula, estava completament desregulat i, per tant, ens haurem d'adequar.
Impacta a la llei 11/2007, impacta a la llei 18/2011. Per tant, s'hauran de modificar. No s'hi estableixen presumpcions. Disfuncions, que és la part que m'agrada a mi. Per exemple, s'imposa la certificació dels productes. Per tant, d'alguna manera, si hem estat molts anys discutint sobre si una cosa era segura o no, ara se'ns diu que no, que s'ha de certificar de forma prèvia, com a mínim per un servei qualificat. Per tant, eliminem un dels dubtes que teníem. Un altre, prohibició pels estats de demanar condicions addicionals. És a dir, ja no és legal que l'estat espanyol, per exemple, li digui a un belga que ha de tenir un NIE dintre del seu certificat per poder tramitar, que es va dir des de l'any 2003 i només molt recentment s'ha eliminat. I la més important, prohibició de cobrar per l'ús dels certificats. Què vol dir? Fin del model de negoci a la fàbrica. A Espanya tots els prestadors donen accés gratuït a la informació excepte un, que misteriosament és del govern. Algo d'inversió del model autonòmic de financiació hi ha aquí, però bueno, ara no parlaré d'això. Prohibició per dret europeu. Si vols emetre un certificat reconegut, ha de ser d'ús gratuït. Una gran disfunció. Novetat important, signatura en el núvol. Què vol dir signatura en el núvol? Vol dir bàsicament que obtenim el mateix efecte legal, mateixa tecnologia, però en lloc d'estar amb una tarja, que ara amb el DNI diuen que és NFC i que serà més fàcil, doncs senzillament jo activo remotament. Això és important. En aquest cas jo m'he portat senzillament un exemple, que és el d'una empresa catalana que es diu Integris, que té un producte. N'hi ha més, vull dir, de fet està ple. Aquest matí us ensenyaran un que es diu Cosine, que és molt bo, boníssim, de fet. Aquest també és molt bo. Bàsicament aquests sistemes el que fan és que tu tinguis una clau provisionada amb un maquinari, amb una caixa criptogràfica està en un CPD d'una organització. I tens un mecanisme remot que típicament s'està visualitzant que sigui un mòbil o sigui alguna altra andròmina, de fet també podria ser algun tipus de signatura d'element biomètric, per activar la teva signatura a distància. Aleshores, aquí s'ha treballat ja la norma europea i ja hi ha gent que està començant a certificar-se el seu producte d'acord amb aquesta norma europea. No sé si heu escoltat parlar de clave DNI nube, del DNI en la nube. El DNI en la nube és un projecte espanyol que està basat en aquestes tecnologies, no en la de Integris, de fet encara no tenen un proveïdor únic, però que es basa exactament en aquest concepte. Una granja de maquinari criptogràfic on hi haurà milions de claus emeses per la policia als ciutadans que podran activar remotament. Si es deixen, jo particularment, en fi, això de que l'Estat tingui la meva clau de signatura podem fer a por encara que sigui legal, però bueno, podria funcionar. On veiem que pot funcionar bé això? A les empreses. Les empreses ho veiem molt bé. En un ajuntament, per exemple, Terrassa penso que vindrà a explicar la seva experiència que ha estat innovadora, és molt bona. Fiquem la signatura dels empleats públics amb un cloud privat controlat per nosaltres, petitet, però ja no hem de repartir targetes. Això pot ser un catalitzador important perquè això avanci. Més novetats, validació qualificada de signatura o segell, conservació qualificada, és a dir, regulació de l'e-arxiu a nivell europeu per tota la part, diguem, de longevitat de signatures. Excel·lent. Ens allibera la càrrega a la prova de mostrar que hem verificat adequadament i que hem conservat adequadament. O segellament de temps electrònic. El timestamp, que també s'havia vingut donant de forma desregulada, es regula. Amb FEFAENSA. Què vol dir? Home, doncs que si un ciutadà entra amb una contrasenya i fa una cosa, jo ho registro amb un log i li fico un timestamp, sé que aquest log és verídic. Evidentment, després s'haurà de demostrar que la contrasenya era d'aquesta persona, però com a mínim no em discutiran l'autenticitat d'aquesta informació. Per tant, és un bloc constructiu important i acceptat a tota la Unió Europea. I finalment, la novetat més important que ja he avançat seria la regulació de la notificació electrònica privada. De fet, no trobareu cap regulació de la notificació en paper privada. La notificació és un concepte ara mateix només administratiu o judicial, però amb aquest reglament sí que es regula un servei que es diu lliurament electrònic certificat que té l'efecte de la notificació. Per tant, ens interessa. Què garanteix? Doncs ens dona presumpció de la integritat de les dades, de l'enviament de les dades, de la recepció per les dues parts, l'exactitud de la data i hora d'enviament, la recepció de les dades que indica el servei. Clar, això entenc que té un impacte important en la llei de procediment administratiu comú i ens dona com a mínim un element addicional per fer servir. I pel sector privat és novetat rabiosa perquè no existia fehaciència. Per tant, d'alguna manera ens pot ajudar bastant. I us he deixat un dibuix també perquè mireu, aquesta és una empresa que es diu Logalty que fa notificacions electròniques privades. Per tant, un exemple de sector privat perquè, de fet, tenir l'Enotum a Catalunya m'hauria semblat de mal gust portar un de sector públic. Però clar, és que això ara es regula amb FEFAENSA. Per tant, ara tindrem una cosa nova, és un servei nou, i el podem contractar si ens interessa. A Catalunya entenc que no, perquè l'Enotum funciona bé, però si surts de Catalunya és un erial. Ningú no té notificacions. Per tant, per fora hauran d'anar o a model públic pagant o a model privat pagant. Per tant, a concurso. Molt important. I conclusions, perquè així tindrem 5 minuts justets per fer preguntes si en teniu.
Es tracta del primer reglament europeu de regulació dura de serveis de la societat de la informació. Serveis de la societat de la informació van néixer desregulats. Aquesta és la primera excepció. La primera excepció. Per què? Per motius de ciberseguretat. És l'únic cas que s'ha donat d'espionatge a ciutadans fent servir certificats digitals ha estat per un atac de fora d'Europa cap a un proveïdor europeu, que a més va ser clausurat pel govern. Això ha generat un trauma. El resultat d'aquest trauma, en part, és aquesta regulació, autorització administrativa prèvia. Per tant, alerta. Possible model futur de regulació administrativa. Poca llei molt petita, molta norma tècnica. Quan penseu en interoperabilitat, en l'esquema d'interoperabilitat, quan penseu en integració de serveis, per exemple, en Smart Cities, que tenim coses com l'ICT Protocol, quan penseu en serveis de confiança, va tot per normes tècniques, no per regulació dura. Està fora del sistema de fons. Però també, i això té pros i contres, com hem vist, també ens dona, i això és important, possibilitats noves que són emocionants per fer coses que abans no podien fer. Signatura en el núvol, signatura al telèfon mòbil, com amb el Mobile ID, un projecte punter, molt interessant. I, per tant, ens dona ubiquitat, una cosa que mai no havíem tingut amb una signatura en targeta. Se'n regulen les autenticacions de lloc web, és a dir, l'HTTP es regula i, per tant, ens elimina tota aquesta regulació estranya que havia aparegut en seu nacional i ens dona un marc de referència potent, regula les notificacions privades, que, per tant, es poden fer servir, ens dona més garanties, elimina competidors que fan trampa, que n'hi havia, i ens dona un mercat interior. Per tant, sí que és veritat que, amb caràcter general, la meva visió del reglament és positiva. Missatge final. Què hem de fer amb això nosaltres? Home, doncs jo començaria a preparar-me. Vull dir, tant si soc proveïdor com si soc client, jo entenc que he de fer alguna cosa. Per exemple, alerta amb el que comprem. Ara hi ha molts processos de compra, de serveis, en pluris. La gent fa un pluri i diu, escolta, em compro certificats. Aquí passa menys perquè hi ha el consorci, però en general pot passar. S'ha de demanar que compleixi el reglament. Si algú vol comprar solucions tipus signatura en el núvol, s'ha de verificar que compleixi el reglament, o com a mínim que hi haurà un compromís de compliment. S'haurien d'avaluar les polítiques que tenim. Per què? Doncs per obrir una mica el ventall i fer més coses, i ser, de passar de ser petits, demanar sempre signatura qualificada amb tarja, a demanar altres opcions, que això el reglament us ho permet. Jo no tinc cap pudor en dir feu lobby, perquè o el Consorci obté més inversió o jo no sé si podrà arribar a complir això. Per tant, a Catalunya vivim bé amb això. Vull dir, tenim serveis gratuïts d'aquesta naturalesa gairebé per tot. Quan sortiu de Catalunya i mireu, veureu que les administracions han de pagar per gairebé tot. I encara que vagin a concurs, han de pagar i molt. Per tant, si això ho hem de preservar, s'ha d'invertir. Feu lobby. Com a clients podeu, teniu un gran poder en aquest sentit. I, finalment, si heu de comprar, perquè és un servei, per exemple, que es decideix no donar des del sector públic, valoreu mecanismes de compra agregada. Penso que és important. Hi ha experiències molt interessants en l'àrea de Barcelona per fer compres amb cloud. Poden funcionar molt bé. Mobile ID, de fet, s'ha fet d'aquesta manera. És la primera gran experiència d'una compra agregada en cloud, on a més es poden afegir tots els ajuntaments de Catalunya i, per tant, ajuda a reduir despeses. Això totes són coses que podem fer a nivell pràctic. Jo ho deixaré aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció i penso que tenim alguns minuts per fer preguntes. On tenim... Algú té alguna pregunta? Hi ha algú que encara estigui despert? Va, algun valiente. Per a què? Sí, sí. Podries explicar millor això de la signatura digital en el núvol? Això a nivell tècnic o a nivell com funciona? Si podries explicar una mica a nivell tècnic com funciona això de la signatura digital en el núvol. A veure, el tema de signatura digital en el núvol, bàsicament, l'accepció, diguem, més admesa del terme, bàsicament implica que tu tens un maquinari criptogràfic, com una HSM de xarxa, un maquinari endollat a la xarxa. Amb aquest maquinari generen parells de claus que van associats a ciutadans o a empleats. I hi ha un element que és, diguem, que seria la contrasenya d'activació de la signatura, que haurà de viatjar protegit des del terminal mòbil, per exemple, si l'actives remotament, cap a aquest maquinari criptogràfic. A dintre d'aquest maquinari criptogràfic es verificaria la identitat, l'autorització, i es generaria la signatura exactament igual que amb una targeta. És a dir, el que abans fèiem des d'un PC cap a una targeta a través d'un lector, ara ho podrem fer des d'un PC cap a un HSM en xarxa que està controlat per una organització,
controlat per una organització. Típicament estem pensant que serà o el govern respecte als ciutadans, que és una opció excel·lent, o bé, per exemple, una empresa que tingui les claus de signatura dels seus empleats, signatura corporativa. Aleshores, la idea és que a nosaltres ens sembla una opció una mica arriscada perquè no ens adonem que, de fet, hi ha molta distància entre el PC i la tarja. I, clar, el que diem és, home, com que la clau la té controlada, per exemple, el teu jefe, que seria el teu empleador, el regulador està sent molt prudent i el que ha dit és, miri, nosaltres li habilitarem això, però el producte que vostè compri ha d'estar certificat. Per què? Perquè així sabrem que vostè no pot fer trampes, no pot impersonar-se amb aquesta persona i pot prendre la clau, número 1. I número 2, vostè haurà de tenir tota una pràctica de seguretat perquè tercers no el puguin atacar a vostè i robar les claus. Aleshores, ja ha de fet un estàndard tècnic que és CNTS 419-241, que et dona tot el conjunt de requeriments a complir per producte. Després penso que ve el noi, el Daniel Translater de Cosaine, i us podrà explicar. I, de fet, el Santi també té un bagatge important amb això. Però, bàsicament, és això. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots. Li passo la paraula al Santi.